Ei, malparits! Sóc en Gerard Quintana del Sopa. Vaig veure amb la seva sang, vaig menjar-me el set. No, espera, aquesta no era nostra. Avui us explicaré la meva rutina diària per passar aquests dies de confinament. Som-hi! Em desperto de bon matí. Saludo el bon dia. Bon dia! Em fumo un mai per relaxar-me. Em desperto de bon matí. Saludo el bon dia. Bon dia! Em fumo un mai per relaxar-me. Em desperto de bon matí. Saludo el bon dia. Bon dia! Carai, ja és de nit. Que fort, eh? Com passen els dies quan t'ho muntes bé.